Doncs molt bé, una breu presentació per concloure la introducció que ha fet el director Colomines per enmarcar el que anem a fer i seguidament doncs, passarem la paraula al Guzmán, que segurament els que estan, de vostès que estan aquí és l'interès central d'aquesta jornada. Fa unes setmanes, quan ens vam veure per primera vegada per presentar doncs, tot aquest seguit d'iniciatives, vam anunciar aquesta segona sessió de presentació i diagnosi de propostes fruit d'un treball de camp exhaustiu que s'ha fet per part doncs, de la consultora que es va contractar per una finalitat immediata i una d'immediata. Hi ha una d'immediata que és la que havíem anunciat precisament com a fil conductor d'aquesta motivació, que és que tenim unes necessitats perentòries de fer determinats trasllats, però evidentment hi ha una mediata, i és que aquest know-how que hem elaborat, que s'està elaborant, que s'està socialitzant i que s'està compartint, és un know-how que, en certa manera, a aquest nivell la Generalitat no l'havia tingut abans, i per tant és un know-how que té una potencialitat estratègica que depassa de molt l'operació d'implantació doncs, que ens veiem amb la necessitat d'afrontar. Intuïem per l'interès que van tenir doncs, el treball de camp amb la metodologia doncs, que ens havia proposat la consultora doncs, que l'interès és cert, que si hi ha un 70% de resposta sobre el total de les enquestes enviades doncs, vol dir que hi ha un interès real sobre aquestes qüestions. Tota aquesta intuïció s'ha doncs, vist confirmada per tota la resta de treball col·lateral doncs, que s'ha anat fent en la metodologia que se'ns havia proposat. Confirma que no estàvem amarrats en el sentit de que és una obligació gent de govern, però que també genera interès pels treballadors públics, l'oportunitat d'aprofitar aquestes operacions de concentració per reflexionar sobre l'organització global del treball. Perquè, com deia el director Colomines, el canvi de paradigma doncs, és inevitable i no podem afrontar les operacions de futur de transformació dels llocs de treball o dels edificis sense, en paral·lel, repensar com s'organitza el treball d'una manera, evidentment, molt més col·laborativa i cooperativa, que és com es treballa i com es genera amb seguretat més productivitat, no més estrès laboral, sinó productivitat en el sentit de generar més associacions d'idees, més capacitat de generar sinergies col·lectives, és allò que la força del treball de les persones va molt més enllà del treball individual. Si se sap associar de manera adequada, doncs això es té una potència en relació al servei que prestem, que és la nostra obligació per al ciutadà, doncs tremenda. Això suposa que l'individualisme de com s'ha treballat històricament és quelcom a discutir o replantejar o modular, exactament igual que la jerarquia estricta com a valor en si mateix. Evidentment, tota organització, en certa manera, té que haver una estructura decisòria, algú pren decisions legítimes, més amb un govern, però evidentment que el trasllat d'aquesta jerarquia en termes d'espai de treball o que la jerarquia es visualitzi a través d'un determinat espai de treball, això és un concepte absolutament... És a dir, no manes més per tenir un sofà més gran per rebre visites, perquè vostès m'entenguin. Per tant, tota aquesta reflexió és quelcom doncs, que és inevitable. Tota la metodologia i tot el treball que ara se'ls presentarà doncs, ens han portat a que realment les intuïcions es van confirmant. I, en definitiva, doncs, aquesta sessió d'avui és per parlar de propostes per una nova estratègia a partir doncs, d'una diagnosi acurada de l'estat de la Generalitat pel que fa als espais de treball, que anirà seguida d'altres sessions, d'un parell més que es faran d'aquí a que acabem doncs, aquest procés, tant a nivell de taller, de format de taller, com en format de jornada, i que acabarem cap al mes de juny, finals de juny, presentant-los doncs, a vostès o socialitzant doncs, propostes més concretes en relació doncs, a com ens imaginem que podria ser un mínim comú denominador en el qual doncs, la Generalitat, amb els seus condicionants,
que evidentment són de funció pública, són de règim jurídic, són de continuïtat en el servei, les obligacions pròpies del servei públic, que no es poden negligir, però com podem trobar un mínim comú denominador, doncs, que ens permetés ajudar, com deia el director Colomines, des de la pedra, que és la funció de l'Edicional de Patrimoni, a coadjuvar canvis molt més profuns a nivell, doncs, de l'organització, per tant, que impliquin funció pública, modernització, arxius, tecnologia, etc. Jo em quedo aquí.